La meva línia principal de recerca gira entorn de l'avaluació i la implementació de les intervencions en salut digital. En països amb menys recursos faciliten que el que és l'atenció sanitària pugui arribar en temps més o menys real allà on es troben les persones. Hi ha diferents països que estan en diferents moments d'evolució i la idea és aprendre de les experiències positives i innovadores d'un país i transportar-les cap a altres amb l'objectiu global de millorar la salut a nivell global, a nivell mundial. Nosaltres fem recerca en trastorns del neurodesenvolupament, concretament desenvolupem eines per a l'avaluació, el diagnòstic i la intervenció per als infants. I llavors ells estan fent una tasca cognitiva, una tasca d'aprenentatge, mentre estan jugant. I això afavoreix l'aprenentatge perquè disminueix la fatiga, és a dir, que te permet treballar molt més pensant que estàs jugant. Soy neuropsicóloga y me dedico al estudio del potencial de las técnicas de neuromodulación en el tratamiento de enfermedades cerebrales. Nos basamos en las terapias basadas en la música, en el teatro, en la realidad virtual y en las técnicas de neuromodulación no invasiva, mediante las cuales modulamos la actividad del cerebro, consiguiendo así una mejora clínica y una mejor calidad de vida de los pacientes y de los familiares. Mi grupo de investigación se dedica al desarrollo de hábitos saludables a través de las nuevas tecnologías. La inteligencia artificial va a conocer cuáles son nuestros gustos, nuestras necesidades y nos va a permitir ofrecer a cada persona que adquiera aquellos hábitos que para él o para ella sean relevantes y puedan contribuir a la mejora de su salud. Jo crec que la personalització és una part clau, entendre que les persones són diferents, tenim necessitats diferents, etc. I el que fem al grup de recerca iWell és fer recerca en intel·ligència artificial i en com utilitzar la intel·ligència artificial per fer diagnòstic precoç o aplicar-ho a la medicina preventiva. O sigui, fer el diagnòstic el més aviat possible i no esperar que les condicions de salut empitjorin massa com perquè després la intervenció sigui complicada. La meva recerca consisteix en desenvolupar mètodes de protecció de privadesa de dades, de molts tipus de dades. Ara tot està registrat, tot està enregistrant-se i llavors crec que s'ha de treballar molt el tema de que es puguin explicar les decisions que es prenen amb els models d'intel·ligència artificial i amb totes les dades. Faig recerca en tècniques d'intel·ligència artificial aplicades a imatge mèdica. La intel·ligència artificial contribuirà de dues formes. Primer de tot, visualitzant les dades millor, o sigui, trobant resultats que ara mateix ens costen de veure, i després també ajudant els metges a no fer la feina repetitiva que els hi fa perdre temps. Soc l'investigador principal del ERLab, que és el grup de recerca en ètica i salut digital. Les APPs poden ajudar a ordenar els fluxos de pacients que han d'anar a una urgència hospitalària o a un centre d'urgències i també per poder fer seguiment de determinats malalts al seu domicili. El meu àmbit de recerca en general és l'envelliment en diferents facetes. Les persones viuen molt més anys, anem cap a una societat en la qual hi haurà molts centenaris i això tindrà moltíssimes implicacions. Potser s'haurà de repensar la vida de les persones, és a dir, la fragmentació en formació, treball i jubilació, tot això s'ha de repensar i serà molt més fluida, això a nivell general. I la meva recerca consisteix en com utilitzar les tecnologies de la informació i la comunicació per avançar en el benestar, fent servir la recerca translacional. La recerca translacional que fa és ajudar-nos a passar els resultats de la recerca a la seva aplicació real a la pràctica clínica i de salut pública i de la presa de decisions en salut en general, pensant en les persones, en els beneficiaris d'aquesta recerca. La salut serà més digital, més democratitzada, també, és a dir, que prenguem decisions tots plegats com les prenem en economia o en educació, també en salut, i més desinstitucionalitzada. És a dir, que no només hi ha salut en els hospitals i els centres de salut, sinó que a tot arreu, qualsevol decisió que prenem té a veure amb la salut. No comença la salut quan anem al metge, sinó molt abans.